Guanyar aquest premi és una satisfacció molt gran per nosaltres, estem molt agraïts que l'equip de la guia ens hagin valorat així del nostre vi. Estem parlant d'un vi de Carinyena Blanca, la Carinyena Blanca és una varietat tradicional de l'Empordà, és una varietat que els últims anys per una sèrie de cellers estem recuperant i que, aquest premi ens dona la satisfacció de poder constatar que el potencial que té aquesta varietat i és una singularitat que tenim en la nostra comarca. Des de l'ADO estem implicats en la recuperació d'aquesta varietat. És una varietat que s'havia anat perdent, que actualment les vinyes que queden són totes vinyes molt velles, però creiem i el nostre objectiu és que tots els cellers s'animin a plantar una part de Carinyena Blanca de manera que el nombre de vins elaborats amb aquesta varietat sigui molt més nombrosos que no són ara, que almenys cada celler tingui un vi de Carinyena Blanca. Soc Arnau Ibó, jo soc enòleg i porto la part més de Can Sumoll, però estic involucrat també amb l'equip tècnic de Reventós i Blanc. Es comú de llarga criança, 100 mesos, en el que es vol reflectar el sol. És xarel·lo i bastard negre. 100 mesos de criança, sobre Elies. Mas del Serral, que és el cos del Serral a la vinya. És una vinya que és la joia de tota la finca. Treballem el sol en tracció animal, utilitzant les dosis mínimes de sofre, coure i amb els preparats biodinàmics. Ser molt respetuosos sempre amb el cel. Hola, soc en Patri Morillo del celler Comunica a Falset, a la denominació d'origen Montsant, i el vi que ens han premiat és la Garnatxa Peluda 2017, que és un vi fet la varietat Garnatxa Peluda, 100%, una vinya vella que tenim allà al celler. Fem prop 1.200 ampolles i la singularitat d'aquest vi és que hi ha poques garnatxes peludes a Catalunya en general. Nosaltres volíem fer un vi singular d'aquesta. És un barranc sec, amb argilocalcari, a sota hi ha arena granítica i creiem que sense criar, sense fusta, sense res, podríem expressar el millor que per nosaltres, a la nostra zona, té aquesta varietat. Ens han donat un premi a la Serra Blanc 2017. La veritat és que estic molt contenta, ha sigut una sorpresa, us ho prometo que no sabia absolutament res. I la Serra és un premi molt especial perquè és una finca plantada a principis del segle XX, amb alçada, molt poc productiva. Llavors fem un envelliment amb fusta de roure austríac, que cuida molt el vi, que no l'emmascara gens, i és una finca amb alçada, buscant una mica aquesta frescor, aquesta bona acidesa. Per tant, moltes gràcies a tothom pel reconeixement, molt contentes. El descobriment d'aquesta varietat, que és la Carinyena Rosada per nosaltres, va ser amb una vinya vella de Macabeu, que ens pensàvem que entremig hi teníem garnatxa roja o lladoner roig, i realment ens vam donar compte que aquella fulla no era de garnatxa i que quan vam analitzar el raïm les característiques no eren de garnatxa, amb la qual cosa vam deduir amb la persona buscant l'antepassat que allò era una carinyena roja. I a partir d'aquí, primer el barrejàvem i després vam decidir, gràcies a la Carlota, que amb les seves ganes de fer coses noves, va decidir que començaríem a provar com elaborar aquesta carinyena rosada. Degut a la seva acidesa i al petit color que ens podia donar, vam apostar per fer un rosa, que realment no és un rosat, li diem rosa perquè el seu color és molt pàl·lid, i vam apostar per fer-lo també amb la seva puresa, que és en l'àmfora. És una vinya molt vella de Torroja, on hem anat recuperant amb viticultura ecològica i comencem amb principis biodinàmics. Una vegada el raïm aquest seleccionat, quan ho vermem ens arriba al celler, es xafa amb els peus, fent una maceració o fermentació carbònica, premsem suau per seguir mantenint aquests aromes primaris i després aquest vi descansa en fudre durant un any. Una vegada la criança l'hem acabat amb un any i poc de fudre, embotellem i d'una vegada en botella, que igual està un any, després surt al mercat.